des del Departament de Justícia impulsarem una nova llei per modificar el Codi Civil de Catalunya i per tal de limitar els preus de lloguer dels habitatges i allargar entre una forquilla entre 6 i 10 anys la durada mínima dels contractes de lloguer. A Barcelona, per exemple, el preu del lloguer durant aquests darrers 5 anys ha crescut prop d'un 40%. Això ha passat només en 5 anys i això representa una mitjana de 270 euros. Per nosaltres és molt important treballar contra els abusos, treballar contra l'augment desproporcionat dels lloguers i contra l'expulsió de les veïnes i els veïns doncs, dels barris, de les ciutats i de les viles del nostre país. Aquesta és la nostra lluita, aquesta és la nostra prioritat.